No t'acabo d'entendre, Mariona. He intentat ser sincer amb tu, però m'amagues alguna cosa. No t'amago res. Em feia ràbia que volguessis jugar dues bandes, res més. M'havia fet la il·lusió que entre tu i jo hi havia alguna cosa més. Perquè jo... t'estimo. No m'ho esperava, això. Si no vols, no penso tornar-t'ho a dir. Doncs ho prefereixo. No tinc ganes de lligams. Vull anar a Londres, conèixer gent. Tinc moltes ganes de sentir-me lliure completament. Molt bé, doncs... Doncs oblida totes les coses que t'he dit, d'acord? Encara que t'estimi, suposo que ja em passarà. T'agraeixo que ho entenguis. No, no ho entenc. Ho encaixo. Ni tu mateixa ho entens. Hola. Què foteu vosaltres dos aquí? Acomiadar-nos. Ai, ens foteu al camp. Vull estar sola. Ei, frena, si vols me'n vaig a la meva habitació, eh? He dit fora. No m'has sentit? El bagul no me l'emporto. Doncs el llançaré, eh? A mi em fa més nosa que servei. Fes el que vulguis. Aquesta tarda m'agradaria anar a casa a dir adéu a tothom. A mi sí que... I algú podria tenir el bon gust d'acompanyar-me. Jo no hi tinc res a fer allà. M'han tret. No m'he d'acomiadar de ningú. Què vols? Que agafi un taxi fins a Santa Eulàlia? Tu mateixa, nena. Moltes gràcies. D'acord. Però t'esperaré fora, o a la plaça, o al bar del Xato. No vull parlar amb ningú d'aquella casa. Gràcies. Inés? Sóc la Mariona. Avui me'n vaig a Londres i... sí, només em volia despedir de tu. Però no així. Què et sembla si quedem i parlem? T'he de dir una cosa, per mi és molt important i... Merda. Espero que aquest viatge em serveixi per oblidar tot això. Fèlix, m'escoltes? Què? Què escrius? Una carta pel Marçal. Em vaig portar molt malament amb ell. I és l'únic amic que em queda. Doncs no ho sembla. Us vau barallar com gat i gos. D'acord, ell estava enrabiat i et va deixant a moltes bestieses, però mira que tu... Jo estava rabiós, també. Pocs amics que tinc i els tracto amb pentes. Les persones que estimes sempre són les que reben. Em barallava amb ell, però de fet els crits eren per l'Eduard, que és qui li va inflar el cap amb totes aquelles històries. No en té prou a emprendre amb la família, que ara, a més, m'ha de prendre els amics. Ell és qui m'ha destrossat la vida. Ell i només ell. A la carta li recordo quan va dir que estaria millor mort. I a vegades penso que potser tenia raó. Saps? Tu i jo ens dediquem a buscar culpables. Però potser la causa de tot la tenim a dins i no ens atrevim a reconèixer-ho. Que no és el meu cas. Si no fos per l'Eduard, el pare no m'hauria tractat com ho ha fet. Però hem d'admetre que totes les relacions, totes, han estat un fracàs. No pot ser que la culpa de tot sempre la tingui un altre. Que ho dius pels teus problemes amb el Marçal? El Marçal, la Inés... No és el mateix, dona. A mi m'han tret de la família, no es pot comparar. Sigui com sigui, ens n'hem d'anar tots dos. I el problema de fons és el mateix. Les mitges veritats. Fugim. Fugim per amagar el que sentim realment, Fèlix. Deu ser un problema de família. Els Monsolis sempre hem amagat els nostres sentiments. I això no porta enlloc. Fas bé de sincerar-te amb algú. Va, acaba la carta i anem. No, si tampoc pensava enviar-la. Només és per aclarir-me les idees. Va, anem.
Però que et quedi clar, Mentre tu ets dins, jo t'esperé al bar del Xato. Tu mateix. Anem a Londres, quina sort. No et pensis, vaig a estudiar. Sí, estudiar. A veure si et lligues un anglès que estigui bé. No ho crec, els anglesos no m'agraden. I a tu com et va amb l'Amadeu? M'ha semblat que les coses estan canviant. Li has perdonat el que et va fer. No. Però abans de fer-lo fora el vull fer petit tant com pugui. Ets una sàdica, ho sabies. Aquell imbècil somanès que vols que et digui. El Fèlix m'ha dit que et vol veure. Doncs podia haver vingut, no? No vol veure el pare. Diu que t'espera a la plaça del poble. Aquesta nena, l'Elisenda, és un encant tan simpàtica. Estic contenta que hagin tornat. No trobeu molt romàntic casar-se com ho han fet ella i en Gabriel? Molt. Que te'n vas? He de sortir una estona. Precisament avui, que us he vingut a veure. L'Amadeu volia que quedéssiu amb l'Elisenda i en Gabriel per anar tots quatre al cinema. Tornaré aviat, d'acord? Au. Vols un consell? No et casis tan jove com ells. Viu una mica més la vida, fes-me cas. De moment no tinc cap intenció de casar-me. Sí, però ja ho veus, no se sap mai. Fa 4 dies en Gabriel i la Laia no s'ho pensaven i ara... El teu pare no ha vingut, oi? I l'àvia no ha baixat encara. La Carmeta diu que no es trobava gaire bé i ha pujat a estirar-se una estona. Vaja. Abans de marxar pujaré a dir-li adéu. Si ho hagués sabut abans m'hauria inscrit en el curs de guió. I la teva amiga Inés no s'hi ha inscrit? No, ella no. Abans ha trucat. Abans quan? Fa una estona. I per què no m'has dit res? Com que ha dit que després passaria a dir-te adéu. No com el teu pare, que ni s'ha dignat a presentar-se. Vés a saber un pare. Tant d'interès que tenies a parlar-me i encara no has obert la boca. Aquesta nit me'n vaig a Londres. Tinc les maletes preparades. No m'esperava que vinguessis. No pensava fer-ho. Però em vas deixar molt intrigada. Deus estar molt enfadada amb mi. Doncs sí. I no em falten motius. Em pensava que et coneixia, Mariona, però veig que no. Hi ha tantes coses que no saps de mi. I tant. Has jugat brut. I érem amigues, érem bones amigues, Mariona. Potser no ho hauria d'haver fet, però estava gelosa. Cada cop que us veia junts m'agafava un atac, Inés. Volia dissimular, però no podia. Quan vau anar a quedar aquests tots dos, m'ho vaig passar molt malament. Ja. I et vas voler venjar refregant-me que t'havies lligat al Marçal. Això és el que més m'emprenya. Si tant t'agradava, m'ho podies haver dit. No és tan fàcil. No és tan fàcil perquè tu mateixa compliques les coses. A mi el Marçal m'agrada, però tampoc no n'estic tan enamorada. I vols saber una cosa? No sé què m'ha fet més mal. Saber que m'enganyava o comprovar que entre nosaltres no hi havia tanta confiança com em pensava. No entens res. I què és el que he d'entendre? Que el fet que vagis de culpa al Marçal justifica el teu comportament? No, Inés, a mi no m'agrada el Marçal. No me l'estimo. Doncs no, ja tens raó, no entenc res. Tot el que he fet ho he fet per amor. Però no per amor al Marçal. És a tu qui estimo. No, calla, no diguis res. No podria explicar tot el que sento. Ni tan sols sé com va començar. Però he intentat oblidar-te, fugir, i no puc. Desitjaria tant que m'abracissis. I sé que no pot ser. Deixa. Només volia que ho sabessis. Que t'estimo. Adéu. Fes bondat. I anima't, dona, que sembla que te'n vagis a la guerra. Que sí, àvia. Au, va, que faràs tard. L'Amadeu t'acompanyarà a l'aeroport, oi? Sí, esclar. Havia quedat amb la Laia per anar al cine, però no sé on s'ha ficat.
Som-hi? Anem. Adéu, àvia. Mare. Truca'm. Que sí. Com estàs? Tu què creus? L'última vegada que ens vam veure, el Fèlix també hi era. Quan hi penso, em penedeixo tant de tot el que li vaig dir. Una mica tard, no, per demanar-li disculpes? Mariona, hem de parlar tu i jo. No és el millor moment. Mariona. Ho sento molt. Si hi ha cap cosa que pugui fer... No, res, gràcies. Us deixo. No li facis cas, està nerviosa. És lògic en aquestes circumstàncies. És horrible tot plegat. He mirat de trucar-li a Londres, però no s'hi ha posat mai. No entenc per què. Marçal, t'hauria d'explicar algunes coses. Si vols, quedem havent dinat a Cal Xato. Què m'has d'explicar? Després. Fent bestieses. I perdent el temps. No sabem si en tenim poc o molt. I no el podem anar malgastant. Raó. Inés, estic molt penjat de la Mariona. Per això no em donava dret a portar-me amb tu com ho vaig fer. Ell em va anar al darrere. I quan m'hi vaig embolicar, no em vaig atrevir a dir-t'ho. Anaves passant de l'una a l'altra. Ho sento, ho sento, ho sento. Entenc que ni a tu ni a ella us agradés el que va passar, però... I ara us he perdut a totes dues. Els homes sou tan dèbils. Dèbils i presumptuosos. Quan penseu que teniu possibilitats amb una noia, adeu, veuremos. No, jo me l'estimo, Mariona. Te l'estimes. És que n'aparegui una altra. Em vaig comportar com un frívol. Ho sé. Ah, no facis cara de màrtir, que no t'escau. Cara de màrtir. Més aviat m'ha quedat cara d'idiota. Mira'm, sense ni l'una ni l'altra. El que no puc entendre és per què em va tractar així la Mariona. Quan em va tenir ben enganxat em va deixar anar sense cap contenció. Com si no signifiqués res per ella. És difícil d'entendre que una noia deixi un home com tu, oi? No és això, Inés. Però el seu comportament va canviar de cop i volta. Ella sabia que jo em veia amb tu. Però quan ens vam veure tots tres, va ser com apagar un llum. Va canviar radicalment. Estic fet un embolic, Inés. Jo l'estimo. Mira, el que et diré ara ha de quedar entre nosaltres. No et mereixes gaires explicacions, però almenys així la deixaràs en pau. La deixaré en pau quan l'explicació me la doni ella. No caldrà, és molt fàcil. La Mariona t'ha deixat perquè està enamorada d'una altra persona. Per això va fer tot el que va fer. I qui és aquest tio? El conec. Inés, de qui està enamorada la Mariona? De mi. Què? No t'entenc. S'ha entès perfectament. Ara sí que s'ha tacat cara d'idiota.